Els joves jonquerencs han participat aquest cap de setmana en la primera festa urbana de la Jonquera, una festa dedicada exclusivament al món del hip-hop, on skaters, grafiters i rappers hi han estat presents. Joves de totes les edats, fins i tot els més menuts, han gaudit de diverses activitats que s'han realitzat durant tot el matí del dissabte. Un concurs de skate, un de grafitis per parelles i finalment una batalla de galls han estat els eixos principals de la festa on els joves han pogut demostrar les seves habilitats. També s'ha organitzat un taller de perruqueria on les més atrevides s'han pogut pintar les ungles o fer trenes al cap. Des de l'organització han valorat la jornada com un gran èxit i esperen que la festa es consolidi any rere any i que cada vegada més jovent hi pugui participar. Que hi hagi un punt de referència i els joves puguin participar en diferents activitats i joves de diferents llocs. I aprofitant les instal·lacions que tenim aquí, doncs es poden fer moltes coses i intentar, això és la primera vegada que ho fem, i la idea és que es vagi repetint anualment i que cada vegada fer-ne una difusió més gran, aquest és el primer any, i que pugui venir el màxim de gent, el màxim de joves d'altres llocs possible. Aquesta festa urbana es tracta d'una iniciativa organitzada conjuntament entre el Consell Comarcal de l'Alt Empordà i l'Ajuntament de la Jonquera per tal d'apropar el jovent a les polítiques de joventut. Però sobretot han participat molt els joves a decidir una mica el que volien, no? Perquè s'impliquessin, la idea és que s'impliquessin una mica amb les polítiques de joventut i això, i són ells els que han impulsat les activitats que més els agradaven a ells. Com a cloenda de la festa s'han repartit els premis entre els millors de totes les categories, batalla de galls, skate i grafitis. Els premis han estat xecs regals de diferents botigues de la comarca.